Pep Lluís Martí no ha estat tot sol. A la roda de premsa del seu adeu, el capità ha tingut el suport de tots els seus companys. Diumenge, contra el Girona, dirà adeu a l'afició. Vestit de curt i fent allò que millor sap, jugar a futbol. Martí se convertirà en el primer jugador que disputa un partit oficial amb el Mallorca, superats els 40 anys. I per jo era un repte personal, no? Que vaig marcar i tens l'oportunitat d'aconseguir-lo en aquestes dues darreres jornades, ojalà sigui diumenge aquí a Can Nostra. Així serà, el nano li donarà l'oportunitat d'acomiadar-se com mereix un jugador de la seva dimensió. Martí diu que no hi haurà llàgrimes, al contrari. És un moment de felicitat perquè tenir un somni i aconseguir-lo és un moment de felicitat, d'estar content, d'estar alegre, de disfrutar. Martí ha jugat 314 partits a primera, ha guanyat 2 UEFAs, una Copa, una Supercopa espanyola i una europea amb el Sevilla, i els darrers 7 anys ha estat un dels referents del vestidor del Mallorca. Un currículum al qual posa un però. No va retornar l'equip a primera. No l'he pogut fer, que és el que verdaderament m'ha agradat, doncs segurament l'any que ve tots els jugadors que estiguin allà ho intentaran i possiblement el aconsegueixin. És paraula de capità, avui se n'ha duit la doble ovació dels seus companys. Diumenge serà el torn de l'afició. La cita a les 6 a Somos, amb el Girona com a rival.